Marga ajuda cada dia a altres persones a solucionar els seus dubtes perquè és una professional d'atenció telefònica. Com ella, els seus 165 companys han estat dotats d'experiències i formació específica adaptada a cada cas en la Fundació DKB Integralia. Treballem per la integració laboral i social de persones amb discapacitat.